now, si algú té alguna pregunta. No, ningú té cap pregunta? És que una pregunta és com una afirmació i alhora si es comparteix. Explicat com està explicat el projecte i una mica aprofitant que s'ha parlat de la Unió Europea i s'han desmentit moltes d'aquesta visió idealista que en algun moment s'ha tingut de la Unió Europea, almenys és positiva perquè té regulacions una mica millors que l'estat espanyol o alguna cosa d'aquestes que ha anat sortint de tant en tant i és molta gent que de bona fe creu que és una institució positiva. Si volem recuperar sobiranies, com s'apuntava en la línia de recuperar serveis públics i desprivatitzar i nacionalitzar certs sectors, queda com un pas indispensable el tractament d'uns països catalans amb la Unió Europea com a pas imprescindible per avançar en aquesta línia. Sí? És una... El mateix. És evident que és del tot imprescindible. O sigui, no? Donaria per una altra xerrada la Unió Europea, però el TTIP de fet no deixa de reflectir la inèrcia de la Unió Europea. La Unió Europea ja des del seu naixement és un acord de la gran patronal europea amb l'interès dels Estats Units al reconstruir Europa després de la Segona Guerra Mundial i el que ha anat fent és estructurar els estats membres en funció dels beneficis empresarials, que en algun cas ha coincidit que alguna normativa europea pot ser més beneficiosa que una normativa estatal concreta, doncs ens ho podem trobar, però si tu mires a l'àmbit general o a l'àmbit global, tu t'agafes als països catalans i mires com les polítiques de la Unió Europea han obligat a la desindustrialització, hem perdut la sobirania alimentària, tots els temes de la flexibilitat laboral també ens venen imposats en molts casos per la Unió Europea, doncs veiem que si realment volem tenir independència política i si realment volem no només arribar al socialisme feminista, sinó recuperar drets per la classe treballadora dins de l'estructura de la Unió Europea és impossible. Bàsicament això, a mi em sembla que en aquests moments la qüestió de la sobirania, la qüestió en bona mesura dels mecanismes que ens permeten a les poblacions, als pobles, a les classes populars aconseguir tenir control sobre els elements indispensables de la nostra vida, en bona mesura podríem parlar que sense això no hi pot haver cap mena d'independència. Al final tu pots plantejar mecanismes d'independència més o menys formals, en els que tu pots plantejar que tens certes estructures d'estat, però les estructures d'estat en el marc del capitalisme tal com és avui no donen la capacitat perquè les poblacions puguin controlar el que serien els seus destins, per dir-ho d'una forma. Podríem tenir això, estats com un estat com Grècia, per dir-ho d'una forma. Un estat com Grècia, sí, és cert, té estructures d'estat, però és incapaç d'assegurar que no hi hagi talls de subministrament elèctrics a la seva població perquè això representa que és una mesura unilateral que l'Eurogrup no està disposada a acceptar, perquè ens entenguem. Per tant, jo entenc que en aquests moments ens trobem sotmesos a, jo diria com a classes populars, com a conformants, d'aquest conjunt de població que, en definitiva, hem de desplegar la nostra lògica diària, la nostra vida quotidiana, aconseguint el que són els recursos fonamentals per viure. Això representa poder accedir a aigua potable, significa poder accedir a un habitatge, significa poder accedir a l'alimentació, significa poder accedir a l'oci i la cultura, tot el que seria a poder-te curar quan estàs malalt o malalta, tot el que serien aquests elements fonamentals que en definitiva determinen l'autonomia vital de les persones en una societat, doncs jo diria que avui en dia això no ho garanteixen les estructures d'estat. I em sembla que és evident. Per què no existeixen les estructures d'estat? Perquè no existeixen perquè justament la lògica de desplegament del capitalisme ens ha portat a formes concretes de gestió de les nostres societats en què això avui en dia ja no està controlat pels estats, sinó que està en mans d'interessos corporatius, de determinades inversions, de determinats
ja siguin productives o ja siguin financeres, ja siguin fons d'inversió d'alt risc que intervenen sobre tot el que seria l'alimentació i que controlen cada un dels elements dels sectors fonamentals de la indústria alimentària, o fins al punt del que representaria la provisió de tots els nostres serveis, bàsicament. Aquesta és o la tendència que s'està intentant imposar o la lògica ja en molts dels àmbits que existeixen en les nostres societats. Per tant, jo diria que nosaltres, en aquests moments, com a classes populars, la nostra reivindicació ha de ser poder avançar en la construcció de societats en la que les persones que les habiten tinguin la capacitat de decidir sobre allò que afecta les seves vides. Això, des de la meva perspectiva, és una definició d'independència. Això amb què té a veure? Té a veure amb la lògica de l'estat espanyol? Sí. Té a veure amb la lògica de la Unió Europea? Evidentment. Té a veure amb la lògica del capitalisme? Sobretot. Perquè al final, estat espanyol i Unió Europea no són res més que lògiques institucionals que el que fan és determinar com es regula tot el que seria la reproducció de la vida en aquestes societats. Des de la meva perspectiva, el que nosaltres hem de plantejar és això. I on ho hem de plantejar? En cada un d'aquests aspectes. Nosaltres hem de plantejar el nostre procés d'independència, per tant la nostra sobirania i per tant el nostre procés d'independència, en la capacitat de frenar tot el que representen les agressions sobre la privatització de la sanitat. Tot el que representen els mecanismes de despossessió del que representa la capacitat de les persones de curar-se quan estan malaltes i que això deixi de ser un dret universal, que deixi de ser un dret al que tenim accés totes les persones i que passi a ser un dret mediat per determinades empreses o interessos de beneficis concrets, doncs això és quelcom que ens pren autonomia, és quelcom que ens pren sobirania, és quelcom que ens allunya de la independència. Això que podríem plantejar-ho en la sanitat, ho podríem plantejar en l'alimentació, ho podríem plantejar en l'habitatge, ho podríem plantejar en la cultura, ho podríem plantejar, jo diria, en tots els aspectes vitals de la nostra vida. Per tant, quan tu planteges, dius, és la lògica de la construcció d'uns països catalans independents ha de ser al marge de la Unió Europea? Jo diria, està clar que sí. Si la Unió Europea el que representa és que tot el que és la reproducció de la vida en aquests moments està absolutament sotmesa al que determina la lògica monetària, el que representa la lògica econòmica que ve cristal·litzada per l'euro i totes les polítiques econòmiques que es vinculen a la seva vigència i a tot el que fa referència a les polítiques d'austeritat que tenen a veure amb la reproducció d'aquesta lògica a escala europea, doncs està clar que sí. Que nosaltres això, i penso que aquest és un altre debat, hem de plantejar la ruptura amb la Unió Europea per arribar a aquesta altra cosa? Bueno, això ho haurem de veure. Jo el que diria és que a nosaltres ens toca començar a treballar des de ja, diria des d'ahir, en tot el que representa els processos de consolidació de la nostra capacitat sobirana en tots els aspectes de la nostra vida. I això és evident, i en això es vull fer. De manera que jo diria que si nosaltres som capaços de desplegar això i tenim capacitat d'incidir, doncs això, capacitat social de dir no, és que sobre els processos de privatització de la sanitat nosaltres no deixarem que avancin. No, és que nosaltres podem desplegar mecanismes de sobirania energètica. Tenim capacitat, per començar a pensar en com podria ser la producció d'energia i la distribució d'energia controlada per mecanismes democràtics. No, és que nosaltres podem pensar en com podria ser mecanismes de finançament que no tinguessin en compte el que és la lògica del benefici privat i començar a avançar cap a mecanismes cooperatius de finançament. Nosaltres podem pensar en processos d'alimentació controlats també des d'aquesta lògica sobirana. Em sembla que si nosaltres som capaços de fer això, estarem molt més propers a que quan en un moment concret haguem de plantejar aquest procés de desconnexió o de ruptura o de crítica profunda al que representen les estructures europees, per exemple, plantejant l'impagament del deute, ho podrem fer amb una capacitat de fer front a l'embat, que això representa molt més gran que si nosaltres continuem pensant en que podrem fer això en societats en les que totes les nostres relacions estan mediades per l'euro, estan mediades per les pròpies formes que aquest euro desplega tota la seva lògica de dominació. Em semblarà més difícil. Per tant, jo diria que aquest és el mecanisme que nosaltres, o és la lògica que nosaltres hem de començar a construir. Recuperar, lluitar per cada una de les nostres sobiranies per aconseguir, ser independents. De qui? De tot el que representen les estructures de dominació que avui en dia ens sotmeten. Quines són? Jo diria, des de la lògica del capitalisme, l'estat espanyol i la Unió Europea. Una pregunta curta i una altra per desenvolupar una mica més el que estaves comentant ara. La pregunta curta és, anem al teu relat, no? Ens has passat un mapa amb els diferents blocs
de poder o diferents blocs que tenen acords comuns de comerç i d'inversions. Tots aquests blocs es creen per mantenir o per aconseguir l'hegemonia a nivell mundial. Només hi ha un bloc d'aquests, que és l'ALCA, que són països que estan bàsicament a Amèrica Llatina i al Carib, que es constitueix no per conquerir una hegemonia, sinó per conquerir la sobirania, per conquerir la independència respecte bàsicament de les potències que estan dins del TTIP. Llavors, en aquest procés que comentàvem, des dels països catalans estan com podem crear el nostre propi de bloc poder regional a l'àrea mediterrània, o hem d'apostar per fer un contrapoder a nivell mundial i tornar un altre cop cap a un xoc de dos blocs, cap on pot derivar això. Òbviament, segurament cap dels dos teniu la resposta, no? Però una mica quines perspectives se poden traçar. Jo només plantejant sobre el tema de Gran Bretanya, aquest moviment concret, tampoc no sé ben bé a què respon, però el que sí que hem de tenir present, que potser ha quedat una idea que no és ben bé així, quan jo he plantejat que el TTIP és un mecanisme d'aquesta unitat transatlàntica, d'aquesta aliança de dos blocs de poder entre Estats Units i la Unió Europea, hem d'entendre que és així, però que sigui així no vol dir que dins d'aquests blocs de poder tothom vagi a la una. És a dir, la Unió Europea moltes vegades ha sigut criticada per sectors de la dreta per estar poc unificada, perquè a diferència dels Estats Units, que sí que té una visió d'un únic estat, la Unió Europea segueix sent un conjunt d'estats on n'hi ha, ara hem començat a sentir això de la perifèria de la Unió Europea, on ens hi situa tant els països catalans com l'estat espanyol. Abans que nosaltres no érem perifèria, ja hi havia altres estats encara més perifèrics que nosaltres a la Unió Europea, i inclús dins dels estats forts de la Unió Europea hi ha moments en què tenen unes relacions tenses. Històricament, Gran Bretanya s'ha decantat més per recolzar Estats Units davant d'enfrontaments inclús Estats Units-Unió Europea. Això ho podem recordar amb la invasió de l'Iraq de l'any 2003, si no recordo malament, on un seguit d'estats europeus s'oposen a la invasió militar i en canvi Estats Units rep el recolzament de Gran Bretanya i l'estat espanyol com els dos estats importants. Això no respon a que la Unió Europea i els Estats Units tinguin una visió similar de com organitzar el món, sinó que respon en que tant Estats Units com la Unió Europea volen ser els protagonistes d'aquesta aliança. I en un moment, a l'any 2003, on Saddam Hussein es planteja que en lloc de pagar el petroli en petrodòlars ho pot fer en euros, Estats Units diu no m'interessa, invadeixo l'Iraq, i França i Alemanya diuen nosaltres aquí no et donarem suport, però Gran Bretanya sí, i l'estat espanyol per uns altres temes més de, no sé si de testosterona o de què, no? Però vull dir això, que inclús en l'aliança Estats Units-Unió Europea és una aliança tàctica. Vull dir, Estats Units vol mantenir el poder, i això es mostra amb l'OTAN on té la preponderància, i dins la Unió Europea també hi ha una pugna entre els diferents estats de la Unió Europea en fer prevaldre els seus interessos. I Gran Bretanya sempre ha sigut aquest element dins de la Unió Europea, però més aliat d'Estats Units que de molts estats d'Europa, i potser respon a aquesta qüestió. Com el que diu l'Arnau, o sigui, també s'ha d'entendre que Gran Bretanya té una lògica financera hegemònica respecte a la de l'euro. O sigui, la lògica de la City londinenca és un dels nodes d'articulació de tot el que és el capital financer a escala global. Només la lògica financera de la City permet generar una lògica de país absolutament, jo diria, amb un caràcter propi al que representa la Unió Europea. Per tant, en bona mesura, el Regne Unit construeix la seva estratègia econòmica en relació al que representen els fluxos de capital financer.
idèntic, o sigui, el capital, el que representaria la City, londinenca, i tot el que representa la seva capacitat de nexes, d'unió, amb tot el que... La principal porta d'entrada als paradisos fiscals està a la City londinenca. Per tant, diguem que en bona mesura al Regne Unit li interessa tenir autonomia i capacitat pròpia per decidir què és el que fa en relació a la seva legislació, a la seva normativa internacional. Per tant, funciona segons el que li interessi i segons el seu criteri. I això per mi explica moltes coses, del que representa el que és els vincles entre Gran Bretanya, el Regne Unit, i el que representaria la Unió Europea. Pel que fa referència al que tu planteges dels acords aquests multilaterals construïts des d'una altra lògica. Jo diria que està clar, que hauríem d'avançar cap a aquest tipus de plantejament. En el nostre cas, a mi em sembla que la lògica de la Unió Europea és una lògica a la que segurament nosaltres no hi hauríem d'haver entrat mai. En el seu moment hauria d'haver existit l'oposició necessària, jo crec que la visió prou clara per entendre que ens estàvem fotent en un sarau que no en trauríem pas res de bo des de la perspectiva de les classes populars, però com que representava que hi havia aquest somni europeu, que representava que nosaltres anàvem a accedir al paradís de la socialdemocràcia, que no hi havíem pogut arribar, i que ara representava que Europa era la modernització, ens apuntàvem des de, podríem dir, des de la dècada dels 70 pràcticament, amb la signatura de l'acord preferencial fins a l'entrada del 86 del Tractat d'Adhesió a la Comunitat Econòmica Europea. Ara hi som, i ara sí que jo diria que existeix un fil comú entre totes les perifèries europees. Jo diria que les classes populars dels països catalans, les classes populars de l'estat espanyol, les classes populars portugueses, irlandeses, gregues, italianes, jo diria part important fins i tot del que poden ser les franceses, perquè França, en la lògica de la construcció europea, s'està periferitzant, perquè ens entenguem, formen part, jo diria, d'un imaginari comú. Quan nosaltres ens plantegem, la ruptura amb el que representen els mecanismes de l'euro o els mecanismes de la gestió de l'austeritat, jo diria que no ho hem de fer sols, no ho hem de fer sols. Hem d'aconseguir teixir aquestes aliances amb tot el que seria aquest bloc de les perifèries. I em sembla que és una de les tasques prioritàries a nivell polític que tenim en els propers temps. O sigui, veure com som capaces de generar un relat compartit sobre el que ha de ser el desmantellament de l'Europa de l'euro, perquè ens entenguem. I com som capaces d'imaginar aquest relat de construcció alternativa també, no sé si n'hi diria de l'Europa dels pobles o de l'Europa de les classes populars o de l'Europa del que vulgui, però entendria en aquesta lògica, perquè malgrat segurament en un passat proper, no massa anys enrere, la dècada dels 80, nosaltres teníem poc a veure amb el que representava l'espai europeu, avui en dia jo crec que tenim molt a veure perquè la lògica de l'austeritat, la lògica de la construcció de l'Europa del capital, ens ha identificat a tota una sèrie de classes populars de les perifèries europees amb una realitat compartida, que és justament polítiques perfectament calcades que se'ns apliquen d'una forma, diríem, sense cap mena de mesura, a fons. Per tant, em sembla que aquesta ha de ser l'agenda a compartir. L'agenda a compartir amb totes aquestes classes populars és com anem a plantejar un espai europeu amb una lògica diferent a la que representa l'Europa de l'euro i l'Europa del capital. Per mi jo diria que aquesta és prioritat 1 a nivell polític en els propers anys. Perquè aquest enfrontament és impossible des d'un país concret. Des de la perspectiva nostra, dels països catalans, fer front al que representa aquesta lògica sense una aliança més o menys clara d'altres classes populars europees que tinguin capacitat també d'incidència en això, és molt complicat, no és quelcom fàcil. Jo diria que només hi podríem arribar a aquesta confrontació unilateral, per dir d'una forma, si nosaltres fóssim capaços de desplegar tot aquest projecte de sobiranies d'una forma molt àmplia i molt clara. O sigui, que nosaltres sapiguéssim que
una mica el de Grècia, quan es digui per part del Banc Central Europeu se us ha acabat, ja no hi ha cap mena de flux, no teniu moneda. Nosaltres no tenim moneda pròpia, no tenim. Hauríem de tenir, primera, la capacitat de tenir diagnosticat a nivell de país quins són els nostres colls d'ampolla. O sigui, a nivell sanitari, quins medicaments ens faran falta? Com els aconseguim? A nivell energètic, com fem funcionar això? A nivell, doncs, diguem, alimentari, quins són els nostres elements per fer funcionar la indústria alimentària, què és el que ens fa falta? O sigui, hem de tenir diagnosticat això i saber com ho suplirem. Si això ho fem, ho tenim diagnosticat, sabem com fer-ho, podem anar, diguem, a aquest enfrontament. Si no, doncs és difícil. Jo diria doncs, que en aquest escenari nosaltres hem d'anar-nos preparant, jo diria que aquesta lògica de la construcció de les nostres sobiranies hem de continuar desplegant, però a la vegada ens hem de dotar d'aquest espai europeu, jo diria, alternatiu al que representen les polítiques de l'euro i el que representa la construcció de la Unió Europea del capital. Diria que aquesta és la tasca fonamental. Clar, algú pot pensar, vaya majaretes aquests que s'estan pensant tot això. La lògica és una altra. Em sembla, diguem-ne, que segons els economistes del règim, segons, jo els diria noms, però tampoc no cal, el que plantegen és que en un entorn de recuperació econòmica, per fer front al pagament del deute, en els termes en els que el tenim ara plantejada la situació, de recuperació econòmica, en termes de creixement entre el 3 i el 5%, ens enfrontem a 50 anys de polítiques d'austeritat. 50 anys de polítiques d'austeritat, tenint en compte la situació en la que es troben ara les polítiques públiques i en la que es troba la situació de la societat catalana. La situació de la societat catalana, segons l'informe de l'INSOCAT, de les associacions que es dediquen a mirar com es fa la situació de la misèria entre la gent, ens diuen que les famílies amb pobresa severa, amb mancances materials severes, s'han duplicat del 2013 al 2014. L'escenari realista al que ens enfrontem és que en termes de recuperació econòmica, que ja veurem què passarà en els propers anys perquè sempre cada cosa no pinta pas en aquesta direcció, són 50 anys d'austeritat. Clar, o sigui, això és l'escenari de la cordura, perquè ens entenguem. Davant d'això a mi em sembla que nosaltres hem de començar a reaccionar d'una forma evident. L'escenari de reaccionar d'una forma evident és justament això. Em sembla que aquest escenari de la construcció del relat europeu compartit hi és, no sé si demà mateix em sembla que sortirà a la llum pública un document que es diu Clave per Europa, que el signen quantitat de gent d'espais polítics alternatius de base de molts espais europeus, ja des del Varoufakis fins a, per dir persones concretes, fins a la Pavitzes. Tot això tindrà la seva concreció en el que anirà sent aquesta construcció d'aquest programa alternatiu a les polítiques de l'euro, i em sembla que és per on hem de transitar, i em sembla que és on ens hem de dedicar. I concretament nosaltres, en el nostre dia a dia, a la construcció d'aquest espai de sobirania. I aquí estaríem després, evidentment, oberts, jo diria, a tot el que representi l'internacionalisme cooperatiu a nivell global. Allà on existeixi gent que estigui cooperant, treballant en aquesta direcció, ja em sembla que és on ens haurem de trobar. Amb el cas d'Ucraïna hem vist molt clar que sí que era una lluita d'interposés entre Rússia i la Europea, perquè si està l'unitarisme d'aquests altres sols, nosaltres no tenim això al costat, nosaltres sols diem un debat, anem fora del cas de l'altre, quan ens quedem estirats, si després poguéssim aconseguir-ho, és part. I la pregunta hauria de ser, si la CUP d'aquestos dos vots tinguessin tota la Generalitat i el Parlament de la Generalitat i tot fos de la CUP, això ho farien de tenir o això es fa des de les altres institucions? Si això com ho fem? Es fa amb eleccions? Es fa amb vot? Això de la CUP és una presa de pèl. O sigui, pensar-nos que la lògica del canvi polític arribarà des de la introducció dels hiperrevolucionaris de les superesquerres, no. O sigui, no, hem de revertir totalment, diguem-ne, aquest relat. Els elements desllorigadors de la lògica del capitalisme actual, diguem, això, de la
de la consecució de les nostres sobiranies i d'avançar cap a la independència, o serà a través d'una articulació potent a nivell, diguem-ne, de base, en lluites concretes, que siguin capaces de fer-se fortes en cada un dels nostres àmbits de sobirania i que això, evidentment, ha de tenir la seva repercussió política i institucional, però la seva repercussió subordinada a aquesta lògica de construcció política de base. No a l'inrevés. Llavors sí. Llavors sí que podrem parlar de si nosaltres som capaços de disposar de capacitat d'intervenció en els municipis, de capacitat de resistència en les polítiques concretes, i això a més ho traduïm en una lògica institucional que pot bloquejar determinades intervencions des de la institució cap a la ciutadania, llavors sí. Però desenganyem-nos, i això jo diria que és una diagnosi que ja hauríem de tenir com, una mica el que explicava l'Arnau i tot, ja hauríem de tenir com bastant superada. Avui en dia, el que és la presa de les decisions rellevants no es porta a terme en els àmbits parlamentaris i institucionals. La modernitat, perquè ens entenguem, tot el que seria la lògica estatal moderna, s'ha girat d'esquena a la ciutadania. I avui en dia, en el capitalisme del segle XXI, la presa de decisions es dona al marge. I els parlaments i tota la lògica institucional no són res més que resorts, mecanismes d'aplicació d'aquestes decisions que es prenen al marge. El TTIP, el TISA aquest, el CETA, no són res més que concrecions d'això. Per tant, jo diria, si, aquesta majoria de la CUP el que representa és que existeix una hegemonia col·lectiva popular que ens permet plantejar un pols en cada un dels aspectes determinants de la nostra vida a aquesta lògica assassina de la reproducció del capital, des d'aquí sí que serà interessant el que es pugui fer a nivell institucional. Fins que això no arribi, ens podrem, dedicar a ser un altaveu i el cavall d'Esparta. Sí, una pregunta. Van dir que la Xina acaba de, o aprovarà un acord amb uns quants països de l'àrea d'Àsia. Els protocols són semblants amb els del TTP? Sabeu alguna cosa? Si són similars? En aquest moment, no sé, Arnau, és que és la lògica que explicava l'Arnau, la lògica que explicava l'Arnau és molt clara. Quin és el moment en què ens trobem ara? Ara ens trobem en què el capitalisme del 2007 fot un pet important. Què és el que peta el 2007? El que peta és tota la lògica de desplegament del capitalisme que tenia a veure amb les finances i que les finances permetien donar crèdit i per tant expandir la producció en temps present pensant-se que en el futur ja ho pagaríem. Això se'n va en orris. Però què ens trobem? Ens trobem que el capitalisme s'ha desplegat d'una forma bàrbara, té una capacitat de produir bestial. Però què passa? Les condicions socials que ha creat no poden absorbir tot el que el capitalisme és capaç de crear. Per tant, cada una de les àrees estratègiques del capitalisme a escala global comença a intentar-se reforçar internament, intentant desplegar al màxim tot el que han de ser les normatives favorables per tenir un bon desplegament intern i per poder competir a escala global a la recerca de tot el que són els espais que els mercats mundials generen. Això genera lògiques de conflicte bèl·lic, Ucraïna, lògiques de conflicte monetari, processos de devaluació de la moneda amb determinades mecanismes. El quantitative easing, aquest que desplega els Estats Units, la mateixa Xina, devaluant la seva moneda. I, evidentment, porta a lògiques de reorganització territorial. Acords que permetin blindar determinades àrees d'influència. I, evidentment, en això està Xina també. Davant del que seria el TTP, o sigui, aquest acord que els Estats Units desplega per reforçar la seva hegemonia a Àsia-Pacífic, evidentment la Xina respon. Amb quina lògica? Amb la lògica, també, de reproducció, podríem dir, del capitalisme a la xinesa, per dir-ho d'una forma, però evidentment sota les mateixes premisses, que són premisses que el que tenen a veure és això, en una globalització 2.0 en la que ja no tenim un escenari en el que tothom hi competeix amb una certa igualtat de normes, sinó que tothom hi competirà segons els seus blocs conformats a partir de les seves lògiques de poder de referència. Una serà Xina i la seva àrea d'influència, evidentment, una altra serà Estats Units, Europa i la seva àrea d'influència, l'altra serà el que podríem dir els països emergents, si tu vols, i les seves àrees d'influència. En això estarem en els propers temps i evidentment cadascú va marcant les seves posicions
en tots els elements que formen part d'això. Militars, monetaris, territorials i absolutament tots ells recosits per la mateixa lògica d'expansió del capitalisme, que és el que avui en dia ens trobem immersos. Sí, jo crec que aquest plantejament lliga bastant amb d'altres intervencions que s'han fet plantejant possibles aliances mediterrànies o plantejant què fem si en algun moment accedim a quotes de poder, i és saber el context on ens trobem. Primera, perquè a l'esquerra no tenim clar quin discurs fer davant d'aquests enfrontaments subimperialistes. En les diferents intervencions militars a Ucraïna, a Líbia, a Síria, no hi ha una postura clara de què defenses tu davant d'aquest cas, a qui recolzes, a qui ataques. I en el cas de que tu puguis produir una mínima revolució social, a qui vas a buscar ajuda? No? Si veiem la història dels processos revolucionaris que hi ha hagut, no n'hi ha cap que s'hagi fet de forma planificada, de dir farem aquest tipus de revolució i llavors ens organitzarem així i llavors això ho farem així. Ha sigut revoltes, cada cop un sector puja al poder que vol canviar les coses, les intenta canviar i rep una invasió militar, com li faig front? Doncs igual he de demanar ajuda en termes militars a una potència que tampoc és molt amiga, però que potser em soluciona el percal. A nivell econòmic, potser surto de la Unió Europea, trenco amb el TTIP, però igual he de tenir un tracte amb la Xina perquè no tinc el país com per desenvolupar totes aquestes sobiranies que ens comentàvem abans, no? I això li ha passat a tots els països que han fet revolucions. Abans, en el temps de la Unió Soviètica, doncs la Unió Soviètica era un pol que t'agradés més o t'agradés menys, doncs et donava un cert recolzament, també condicionat, però una alternativa a sortir-te de la mà de la urpa dels Estats Units, i avui en dia també ho trobem a Venezuela per haver trencat amb Estats Units amb qui s'ha hagut d'endeutar o amb qui s'ha hagut d'aliar. No ha anat a buscar els països socialistes perquè no hi són. Llavors això també ho hem de tenir en compte, que si nosaltres avancem en el procés d'alliberament a tal magnitud que podem començar a decidir què fem, ja veurem en el moment en què ens tocarà, no? Segurament ens tocarà fer pactes de vergonya per no morir en una vergonya més gran. No sé, és una cosa a tenir en compte. Hi ha una pregunta més? Bé, doncs ho deixaríem aquí. Moltes gràcies per haver vingut, gràcies per nou exponent. Recordar-vos que el divendres 22 presentem una exposició al Casal Popular Senyor de Foc, que precisament tracta sobre el TTIP. Aquesta exposició estarà encarregada de forma permanent durant un mes, més o menys, per tant podeu passar-vos a veure-la. I també remarcar la voluntat d'aquesta campanya, que és precisament sumar esforços per tal de generar una dinàmica de lluita col·lectiva tant de persones, col·lectius que vulguin sumar-se per tal de fer explícit el rebut